L'entorn del pavelló municipal de Palol de Revardit es vestirà de misteri el proper 4 de juny amb activitats, xerrades i tallers relacionats amb el món de l'esoterisme. 13 propostes formen el cartell de la 16a edició del Dia i Nit de Misteri de Palol de Revardit, que oferirà activitats per a tots els públics des de les 11 del matí fins a la mitjanit. Entre la programació destaquen noms ja habituals com Sebastià d'Arbó o Imma del Destí, clàssics d'aquesta fira, però també s'incorporen algunes novetats com un escape room. És una diada o és una nit, però que comença al matí, encara que ens diguem dins de misteri, això ja comença a les 11 del matí, del dissabte dia 4, que començarà amb un espectacle, amb una exhibició del Club Gimnàstic Rítmic del Pla de l'Estany, i després ja començaran doncs, tots els altres diríem, tallers i actuacions, que en total seran un total de 13, o sigui que hi haurà 13 entre tallers i actuacions i xerrades, i també hi haurà un escape room, per tant, que són les novetats d'aquest any. Les activitats començaran a les 11 del matí amb una exhibició de gimnàstica rítmica a càrrec del Club de Gimnàstica Rítmica del Pla de l'Estany. Tot seguit, Neus Joanola oferirà una classe de Hatha Yoga. A les 12 del matí continuarà la jornada amb un espectacle infantil amb la Festa de l'Escuma. Al matí s'acabarà amb un tast d'olis per conèixer els usos i propietats dels olis essencials i s'entregaran els premis del concurs de pintura, que estaran centrats en bruixes, follets i altres éssers màgics. Ja a la tarda es faran les xerrades amb tots els convidats que assisteixen a l'esdeveniment. Però la tarda diria més quan ja venen els plats més forts o més importants, no? Doncs com, amb gent com la Maite Gauxes, doncs que també a les 4:15 de la tarda també ens farà una xerrada, o en Gregori Lisbona, o, per exemple, jo crec que un dels clàssics d'aquesta doncs, diada de la nit de misteri a Palol de Revardit és en Sebastià d'Arbó. Sebastià d'Arbó no, i el trim des de la primera edició, i cada any, i aquest any jo ve amb un tema important com és Nostradamus. La tarda començarà amb un taller sobre els beneficis del Xungit i l'Escape Room, projecte C, la fi del món, adreçat a majors de 12 anys. A partir de 6:15 començaran les xerrades amb Maite Gauxacs, que parlarà sobre per què nosaltres som com som i fem el que fem. Tot seguit serà el torn de Gregori Lisbona, que parlarà sobre les energies. A les 8 del vespre pujarà a l'escenari Sebastià d'Arbó per parlar sobre Nostradamus i el seguirà el president de la Casa del Tíbet Barcelona, el lama Thubten Wangchen, que parlarà sobre la reencarnació. La jornada es clourà amb una xerrada sobre com superar l'ansietat a càrrec de Joan Ramon Soto o el ritual de purificació de l'ànima a càrrec d'Imma del Destí. Tota la programació i informació de les activitats es pot consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Palol.